Les coses que nosaltres veiem i reflexionant també amb altres tipus d'agents socials que treballen al voltant del cooperativisme, de dir, ostres, és un model que ens encaixa molta gent però en canvi a la societat no és conegut, no? Que és el que està passant, que hi ha molt poca gent que realment conegui què és una cooperativa. Tot això ens porta, arrel del treball que hem anat fent durant aquests últims anys, a detectar que per un cantó a les escoles ja és difícil que se'ns parli d'empreses en general, però encara és més difícil o és inexistent que se'ns parli d'emprenedoria col·lectiva o se'ns parli del model d'empresa cooperativa. A les universitats també és molt anecdòtic que algú ens expliqui més enllà d'alguna assignatura de dret laboral o de relacions laborals què és això de les cooperatives. I a més ens trobem que fins i tot els emprenedors, quan volen crear un projecte d'empresa i van a un assessor o van al seu gestor de barri, a més ja no només no els informen al voltant del model d'empresa cooperativa, sinó que a més els hi desaconsellen crear cooperatives. L'empresa cooperativa ja no només és una eina que transforma a la persona i transforma el fet d'entendre com treballem, sinó que a més és extensiu i això va més enllà, és a dir, al final als municipis, a les poblacions, a les localitats on hi ha cooperativa hi ha un impacte que va més enllà de les pròpies persones que estan treballant en aquell projecte empresarial. Ja no és només l'enriquiment personal, sinó que el fet de l'arrelament al territori, el fet del vincle a la comunitat, tot això ja no només per principi, sinó que la llei ens regula que a més hem de treballar per això, pel nostre propi entorn més proper. Aquí a Catalunya hi ha al voltant de 4.700 cooperatives, que realment, si mirem en comparació amb el número d'empreses en global, tampoc no n'hi ha tantes, però és que si ens n'anem al món, realment gairebé 1.000 milions de persones estan vinculades d'una manera o una altra al fet de fer cooperativa. Escolta, les cooperatives no som una anècdota, les cooperatives hi som, fem feina i a més d'alguna manera fins i tot ocupen un 20% més del que podrien ser les empreses multinacionals. Si tot això està passant i la societat no ho coneix, imagineu-vos si realment tinguéssim la capacitat de que a les escoles, a les universitats, a la població en general, la gent conegués què és això del cooperativisme. Una de les propostes és acostar l'emprenedoria col·lectiva a les escoles, a l'educació secundària, als cicles formatius, a les universitats. Portem 3 anys intentant activar diferents experiències on d'alguna manera dins dels diferents nivells puguem anar concretant des d'una part més de sensibilització o d'informació a una part més tècnica o més de concreció de projectes d'empresa. Tot això es pot fer a través de seminaris, de tallers, de conferències, de visites a cooperatives, donant material didàctic als docents. Ens trobem que una de les feines és formar i ensenyar als alumnes, però també una de les feines que pot tenir encara molt més impacte és el fet de poder fer formació a aquests formadors que d'alguna manera any rere any estan impartint assignatures d'orientació laboral o assignatures d'empresa i que la fórmula cooperativa no els hi surt ni als seus llibres de text. Facilitar material didàctic, facilitar-li recursos educatius en aquests equips docents i alhora, per què no, experiències que ja existeixen de simulació d'empreses, d'elaboració de plans d'empreses virtuals. Fins i tot ja tenim alguna experiència de cooperatives escolars creades, cooperatives reals que funcionen, que no són un experiment ni un joc, sinó que són cooperatives que estan registrades i que tenen activitat econòmica, però que els socis són els propis alumnes de les escoles. Si això fóssim capaços de realment poder-ho difondre i poder-ho treballar, l'impacte seria molt més gran, més enllà de les petites experiències que anem tenint arrel del territori.